La Comissió d'Urbanisme de Tarragona ha donat el vistiplau a la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Montblanc, que permetrà ajustar la volumetria de l'antic edifici de l'hotel de la Vila Ducal, que ara ocupa un supermercat de la cooperativa Bonària. La intenció d'aquesta és ubicar-hi en planta baixa una botiga de Bonària, amb bufet, a més d'un aparcament soterrat, així com dues plantes d'habitatges amb 24 pisos destinats a lloguer. Amb els canvis aprovats per l'Ajuntament de Montblanc en el ple del passat mes de febrer, l'edifici tindrà un pis menys i ajustarà la seva volumetria a la del seu entorn. És una modificació que el que fa és eliminar, diguéssim, l'última planta, per tal d'adequar l'edifici, diguéssim, al seu entorn. Jo crec que és una millora d'integració en el paisatge urbà considerable. D'altra banda, la Comissió d'Urbanisme també ha iniciat els tràmits per aprovar un pla especial presentat pel càmping Les Palmeres, que li ha de permetre regular i ordenar el seu espai interior delimitant zones d'acampada i de mobile homes. La presentació d'aquest pla especial és una eina necessària per poder invertir en la renovació i millora de les infraestructures seguint els passos que dictamina el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Tarragona.